En Barcelona Més Bé busquem millorar l'impacte social i ambiental de les empreses i de la ciutadania de Barcelona. L'Agenda 2030 va d'aliances, va d'entre tots assolir un futur més sostenible. Per això, per l'Ajuntament de Barcelona és molt important la proposta de Barcelona Més Bé. There cannot be implementation of the SDGs without local engagement and local partnerships. It's just an impossible thing. Una iniciativa com aquesta fa que les empreses prenguin més consciència d'aquesta situació i comencin a entendre que hi ha models de companyia que són diferents, que són d'impacte social positiu, d'impacte climàtic positiu. Tenemos que sacar lo que Barcelona tiene de único y así convertir Barcelona en un referente a través de cómo Barcelona utiliza sus recursos.